Avui hem estat fent una visita d'obra que se diu l'alcalde d'Alzira, Diego Gómez, i també el representant d'Avame, Juan Santacreu. Estem en el que a partir del dia 9 d'enero, és a dir, a partir del pròxim dilluns, serà un aparcament lliure, preferentment per als vendedors ambulants el dimecres, que és el dia de mercat. Estem en un solar que és municipal, que és una zona verda, que anem a intentar aprofitar en aquests moments tan difícils, on l'aparcament en Alzira és dificultós, que servisca no solament per aparcar els dimecres, sinó també un aparcament lliure com dia per a tots els veïns i veïnes que necessiten aparcar quan visiten el nostre poble, quan venen a treballar, especialment en aquestes zones de col·legis i de zones administratives. Esperem que siga utilitzat per tots aquells que ho necessiten, que són molts, i només volem desitjar que aquesta medida que hem fet junt amb Avame servisca també per a aquests vendedors que necessiten també un espai on poder aparcar per a poder desenvolupar en tranquil·litat la seva professió, que és la de vendedor ambulant, els dimecres en el nostre poble, que és Alzira.